El jutge instructor de la causa contra els preparatius del 1 d'octubre ha mort. Juan Antonio Ramírez Suñer, titular del jutjat d'instrucció número 13 de Barcelona, ha mort als 71 anys després d'una malaltia. Va ser el jutge que va ordenar el 20 de setembre els escorcolls a diverses conselleries i la detenció d'alguns dels càrrecs als càrrecs de la Generalitat. Una causa que actualment està oberta contra una quarantena de persones relacionades amb la convocatòria del referèndum. El mes de desembre va demanar la baixa mèdica i va estar ingressat a l'Hospital Clínic de Barcelona per una afectació intestinal. La Fiscalia General de l'Estat ha lamentat la mort en un comunicat en què destaca la figura de Ramírez Suñer com un defensor de l'ordre constitucional.